Veu migrades que transformen Santa Coloma. Som dones, som migrades, som moltes, per més que avui hi ha menys, perquè estan treballant. Venim de més de 16 països, venim amb història de vida, amb dols a l'esquena, amb somni encara per cosir. I aquí, a Santa Coloma, des de la perifèria de Barcelona, teixim juntes una xarxa viva de resistència, dignitat i transformació. No venim amb les mans buides, portem sabers ancestrals, memòria que no ens cabe en els papers administratius i una força que neix del dolor, però també de l'amor. Treballem des del reciclatge, des de la costura, des que llancen les altres, nosaltres en fem bellesa. I amb cada puntada denunciem la violència estructural que patim. El racisme institucional que ens exclou, la xenofòbia que ens travessa, el classisme que ens margina, el masclisme que ens silencia i ens mata. Ens han anomenat vulnerables, però el que som és vulnerabilitzades, perquè la precarietat no és una elecció, és una conseqüència. I tot així, aquí estem, organitzades, fermes, creant espais d'apoderament col·lectiu i autocura. Perquè resistir no és suficient. Volem viure, volem crear, cuidar, proposar i decidir. Des d'aquest territori, sovint oblidat, exigim recursos reals. No només promeses, volem estructures de suport duradores, sostenibles, que reconeguin la nostra tasca com a imprescindible per al teixit social de Santa Coloma. Espais on les dones migrades i autòctones puguem trobar-nos, compartir sabers, teixir xarxes de suport mutu, cuidar-nos i cuidar la nostra sencera. Lluitem contra el feixisme que creix als barris, contra les polítiques que ens neguen, contra les mirades que ens deshumanitzen. Reivindiquem el dret a existir sense por, a ser escoltades, a participar i decidir sobre el present i el futur del territori que també és nostre. No volem ser assistides, volem ser reconegudes. No venim a treure res, venim a sumar. A sumar lluita, a sumar esperança, a sumar comunitat. Perquè si ens toca una, responem totes. Però si una dona migrada s'aixeca, s'aixeca la història. Gràcies. Moltes gràcies a l'associació Unió Segones Oportunitats per haver acceptat el repte de vindre aquí a fer la seva reflexió. Gràcies, noies. Bé, el que portem d'any fins a mes de juny és horrorós, perquè 46 dones han estat assassinades. Són xifres que no baixen, al contrari. Si ens referim a aquesta última setmana, 7 dones i una criatura han estat assassinades. Alguns experts diuen que la calor influeix a la negativitat, influeix a l'agressivitat, a la violència. Però podem permetre'ns sentir això? Dic que és que la calor només afecta a uns i als altres no? Senzillament, és monstruós el que està passant. Així que ara anem a llegir el nom de les dones que han estat assassinades perquè no volem oblidar-les, les volem recordar, perquè són dones que han estat entre nosaltres i que els hi han tret la vida brutalment. Feminicidis íntims oficials. El 7 del 6, Pilar Amaya, 50 anys, Marbella, Màlaga. El 15 del 5, Maritza, cognoms no coneguts, 49 anys, La Corunya. El 19 del 6,
Zunilda Clos, 43 anys, Fuengirola, Màlaga. El 24 del 6, Marisa, no coneguts, 61 anys, Getafe, Madrid. El 25 del 6, Alejandra, cognoms no coneguts, 42 anys, Algemesí, València. Feminicidis íntims no oficials. 24 del 6, data de troballa del cadàver, Susana S.Lle, 49 anys, Gijón, Astúries. 25 del 6, data de trobada del cadàver, Maria del Carmen, cognoms no coneguts, 57 anys, Les Palmes de Gran Canària. El 25 del 6, data de troballa del cadàver, Rami Virginia, 41 anys, Guadalajara. El 26 del 6, Josefina, cognoms no coneguts, 62 anys, Almeria. Feminicidis familiars. El 5 del 6, nom i cognoms no coneguts, 66 anys, Sant Cristóbal de la Laguna, Santa Cruz de Tenerife. El 15 del 6, nom i cognoms no coneguts, 28 anys, Arona, Santa Cruz de Tenerife. Feminicidis per connexió. 23 del 6, nom i cognoms no coneguts, edat no coneguda, València. Assassinat de dones pel